Aquest senyal indica aproximació a granja d'animals? B, zona prohibida per animals domèstics? O C, perill, pas d'animals domèstics o bestiar? És una aproximació a granja? És una zona prohibida pels animals? O perill? Jo, el primer que et diria és, quina forma té la senyal? És un triangle. Al ser un triangle, la primera pregunta que em faig és de quin perill m'està avisant? D'acord? Llavors, no és una aproximació a una granja. No seria perill per aproximació a una granja. No és perill per aproximació. No és una zona prohibida. Si fos una senyal de prohibició, seria rodona. Sí, seria amb el fons de color blanc i l'orla, el que encercla, seria de color vermell, però seria rodona. És un triangle. Ens adverteix d'un perill. Perill per pas d'animals domèstics o bestiar. Sí o no?